Hola, em dic Martí Massip, tinc 25 anys i sóc voluntari del Cos Europeu de Solidaritat a la Fundació Mona. El Cos Europeu de Solidaritat funciona a través de projectes els quals estan financiats per la Comissió Europea. El meu projecte es diu Entendre, Conèixer, Respectar i Protegir. Com a part del meu projecte he estat realitzant o realitzo diferents activitats a la Fundació que van des de l'educació ambiental fins al manteniment o a l'oficina. La major part del temps de la meva beca està destinat a la realització de visites educatives i realment és una feina molt xula perquè bueno, fas aquesta petita aportació, no, al canvi de la mentalitat de la gent en pro de, bueno, d'una millor relació dels humans amb la naturalesa i per tant de la conservació d'espècies com els primats. He estat treballant en la recol·lecció de dades de comportament dels ximpanzés i aquestes dades, doncs, la Fundació les utilitza per publicacions científiques, també a nivell intern per fer els seguiments del benestar dels animals. Com a primatòleg, doncs, tenir l'oportunitat de seguir treballant, de seguir recollint dades a nivell científic i pel benestar dels animals, doncs és molt xulo i realment aquesta feina també pel meu futur, doncs, tindrà, bueno, m'ha aportat molt i nous coneixements que m'amplien els coneixements que ja tenia. La beca ACES realment és una oportunitat única i que val la pena aprofitar perquè tens l'oportunitat d'estar en un lloc tan xulo i tan especial com és la Fundació Mona durant un any amb els gastos coberts i seguir formant-te a nivell professional, adquirint habilitats que et poden ser útils, coneixent gent, inclús coneixent-te tu mateix i que realment és molt recomanable. A més, la Fundació també pot ser una entitat d'enviament, o sigui, també es pot anar a altres llocs d'Europa amb aquesta beca, enviats per la Fundació, i realment és una beca, és una experiència que recomanaria a tothom i que val la pena fer.